Vostè em ve a mi a parlar de l'IVA dels xotxes a l'endemà que vostè es proposa en posar l'impost a la Coca-Cola en aquest Parlament? Vostès ens venen a, a, a retreure això, per la mort de Déu. I miri, alguns potser, alguns potser amb l'impost a la Coca-Cola el dia d'avui i aquesta setmana estarem especialment satisfets, però no ho compartim. Ni els xutxes, ni a la Coca-Cola. informar a la cambra, per si algú que no, que no ho sabia encara, que Montoro ja ha anunciat que aprovarà un impost a les begudes ensucrades per deixar a zero, eh, per deixar-lo a zero després i, per tant, per impedir que nosaltres exercim eh, sobirania fiscal en aquesta qüestió. Per tant, potser el senyor Rodríguez hauria d'autoesmenar-se a la seva burla, a la seva mofa i les paraules que acaba de pronunciar en aquest faristol i informar-se, en qualsevol cas, abans de sortir. Dit això,